Hi havia una vegada una elefanta preciosa que es deia Josefa i volia ser mestra dels animals del seu poble, el Camerun. Fins que un dia un tiet seu va dir a Josefa que podia escapar-se d'aquell malson. Que no seria fàcil, però que potser hi havia una manera de començar una nova vida. Perquè per arribar a casa nostra i tenir un futur diferent, moltes persones d'arreu del món han de travessar un infern. Un infern que cap de nosaltres no sabria imaginar. I hem de pensar que això, que cada història pues, és un món, que les persones migren per motius molt diferents, però sobretot per motius que no han provocat aquestes persones, com és el cas de la Josefa amb el tema del maltractament. Sóc una de les balenes més valentes que us podeu imaginar. Sempre defenso les meves germanes quan algú es fica amb elles. Però ara, quan les miro, com somriuen i juguen, m'adono que són les meves heroïnes. Però quedar-nos amb la nostra família volia dir córrer el risc de perdre la nostra llibertat. Aquests contes doncs, bueno, tenen un trasfons molt, molt trist, però hi ha una llum al final del túnel i aquesta llum és veure que hi ha moltes persones que han tingut aquesta oportunitat de començar una vida nova. I a partir d'aquí vam començar a imaginar-nos les històries explicades per nens. Allons de l'autre bord, allons.